Good morning, everyone. A tots i a totes. Hem parlat sobre el fet d'estar aquí establerts a Barcelona. No és precís això. Tenim casa nostra aquí. Estic molt enfadat amb els nostres hostes per no haver-nos convidat al cap de setmana següent perquè pogués venir a veure l'Atlético com és destruït. Parlo des com a menja del Manchester i hem tingut una temporada fatal que espero doncs, que pugui compartir la joia, l'alegria del Barcelona el dissabte. Gràcies per la vostra benvinguda. Avui és una oportunitat per poder reflexionar sobre un avenç europeu molt important i tant treballeu en el tribunal o en el sistema judicial, tant sigueu advocats o practiqueu la justícia penal, amb delinqüència juvenil o a presons o en probation, treballar amb les víctimes, pensar en treballar amb les víctimes ha de ser el cor de la vostra pràctica. Durant massa temps les víctimes han estat allò que es pensa després, però avui hem vist que els problemes de les víctimes seran la prioritat i que canviarem la nostra mentalitat i canviarem la nostra pràctica i treball diaris. La meva tasca, per començar el seminari, és presentar el treball de la plataforma i també resumir els resultats de la nostra última visita a Barcelona. Sempre és important saber quina és la força impulsora d'una organització. I he pensat que estaria bé tornar a la visió que la plataforma va acordar fa 2 anys ara. És una visió de diferents tipus d'organitzacions, però el que volem és coordinar les organitzacions professionals europees en l'àmbit de la justícia penal. I per què? Per reduir la reincidència i l'impacte dels delictes. També el que volem és millorar els mètodes de treball amb les víctimes, comunitats i delinqüents. Però per fer això, no mirant cap a dins, sinó a cada país, sinó a tots els països d'Europa. I avui estem a Barcelona, som a Barcelona, i aquest mateix esdeveniment tindria rellevància tant a Escandinàvia, Europa de l'Est, a països mediterranis i també al nord. És a dir, volem assegurar-nos que aquest missatge per a les víctimes realment tingui un impacte en la pràctica de tots els països d'Europa, amb independència d'on es comenci sobre el tema de les víctimes. No vull dedicar massa temps a parlar sobre la natura de l'organització, però crec que és important dir que la plataforma el que vol és donar lideratge i col·laboració. Volem aprendre de les millors pràctiques. Ahir vaig sentir que de quina manera tan de moda de parlar de la pràctica de la justícia és dir les pràctiques més prometedores. Aquest és el terme més... Aleshores hauré de canviar els objectius, però el que volem és aprendre d'allò que funciona, allò que es fa a nivell màxim. El que volem, a través del compartir esdeveniments, dades i recursos, volem ser molt pràctics per marcar la diferència sobre el que succeeix en el món real. I també volem ser eficaços en la manera en què fem pressió, representem les qüestions de la justícia penal davant les institucions europees, el Consell Europeu, la Comissió. Un fet fonamental de la plataforma és un compromís compartit amb els valors dels drets humans i mai no hem de donar per suposat que els problemes en relació als drets humans, tant sigui per delinqüents com víctimes, sempre s'han de tenir sempre en compte, sempre s'ha de veure, fixem-nos què està passant a Ucraïna, com és vulnerable Europa amb les qüestions que afecten els drets humans,
i de lo molt fràgils que són alguns dels nostres sistemes. També ens centrem en la necessitat de respectar i entendre el treball dels diferents membres. A mi m'han format com a oficial de probation i tots fa molts anys al Regne Unit, en certa manera, vèiem el servei de la policia, el servei penitenciari, com l'oposició, diríem, a l'Atlético de la nostra vida. I a mesura que s'ha anat desenvolupant la meva carrera, he anat veient cada vegada més que la policia són aliats importants, el servei penitenciari és crucial per tal de donar una atenció continuada i respecte pel treball dels nostres membres i per les seves diferents competències. Tot això és vital. I suposo que esperaríeu com a grup d'organitzacions també, doncs, que ens preocupés molt els diners en una època de recessió, que volem treballar per unes estructures sostenibles, ens cal un finançament sostenible i podem col·laborar per això i ho podem fer molt bé. Bé, doncs, aquests són els objectius de la plataforma i estarem encantats de tenir una base aquí a Barcelona i tenim moltes ganes de poder venir i demano disculpes per portar la pluja anglesa ahir, quan vaig venir ahir. Molt bé, les paraules estan molt bé, però què és el que fem? L'any passat, les nostres prioritats eren implementar la directiva, aquest és el tema que portem avui, que us duem avui. També volíem fer un document verd, Green Paper, que reforci la confluència mútua en la justícia europea en l'àmbit del que és el potencial. La tercera prioritat era garantir que intercanviem, que canviem coneixement entre les organitzacions per tal de benefici dels nostres membres. Una de les meravelles de l'era electrònica, que compartim material a través de les pàgines web, podem obtenir informació molt ràpidament d'allò que s'està fent. I tots tres estem compromesos a assegurar-nos que la nostra informació, el compartir els coneixements i les pràctiques, sigui disponible a tota l'organització. Volem donar assessorament fins i tot quan no es demana. En altres paraules, tenim opinions i volem assegurar-nos que els funcionaris de Brussel·les i també els polítics i els membres dels tribunals d'Europa i també del Consell Europeu coneguin quina és l'aportació que nosaltres com a professionals podem fer. I suposo que volem que ens vegin o que el que es veu molt sovint que passa en probation o darrere les portes de les presons és una cosa que no es pugui veure, que sigui ocult. I el nostre compromís és fer que aquesta tasca sigui visible i comprensible. Uns pocs fets sobre el que s'ha fet. L'octubre del 2013, Probation va tenir un congrés mundial a Londres i va ser fantàstic tenir els membres de la plataforma que se'ls donés l'oportunitat de parlar a líders de la Probation de tot el món. Crec que eren 54 països diferents els que hi eren representats i la plataforma va tenir un lloc. A Europa volíem dir que treballar junts és crucial per poder fer una bona tasca de Probation i de la mateixa manera hem assistit als esdeveniments de tots els altres cada any i això és un plantejament simbòlic crucial. Una de les coses que és realment important és que posem les víctimes i la justícia, els problemes de les víctimes i de la justícia restaurativa a l'agenda pràctica de la probation i dels líders de les presons, que molt sovint estan obsessionats amb els seus problemes de custòdia, per exemple, o els delinqüents. És cert que, degut al nostre enfocament, els directors generals tant de presons com de probation agafen la justícia restaurativa amb molta més seriositat que abans. Tenim moltes ganes de poder reunir totes aquestes disciplines. Marc s'ha referit a un taller molt dinàmic que es va fer a Barcelona i us donaré algunes dades sobre el resultat d'aquest taller abans d'acabar la meva breu presentació. Estem preparant-nos per fer
una beca d'acció, possiblement junt amb polítics holandesos, perquè creiem que la política, el que més nodreix una política és la pràctica, no es pot separar. I a mesura que volem implementar la directiva sobre les víctimes, creiem que els polítics han de sentir les persones que poden fer que això succeeixi als tribunals, a oficines de probation, a les presons. Volem, aleshores, fer una acció que pugui fer que això es dugui a la realitat. Hem tingut diverses reunions amb la Comissió Europea sobre finançament. No sempre han acabat amb èxit, però hem seguit l'agenda. Fa poc, la Comissió Europea va anunciar que hi hauria fons per a totes les organitzacions. Ho agafem això com un vot de confiança en el treball de la xarxa i de la plataforma. I per últim, com ja s'ha esmentat, estem molt encantats amb el que és establir un partenariat amb el Centre d'Estudis Jurídics i el Departament de Justícia d'aquí de Catalunya. Creiem que serà molt productiu i oportunitats com aquestes de portar el nostre treball a la vostra atenció, però veiem que hi haurà properes en els propers anys. Així, doncs, apunteu-vos al GAP, si no a l'agenda que haureu de venir. Així doncs, seguint endavant, m'han demanat que us donés un feedback sobre el que va passar l'última vegada que vam venir a Barcelona. Vàrem celebrar un esdeveniment, l'objectiu del qual era veure les diferents iniciatives i reptes per al treball conjunt sobre les víctimes. Volíem utilitzar experts, no persones que anessin dient coses, sinó gent que sabés d'aquest tema. I també volíem assegurar-nos que hi hagués una fertilització creuada entre presons, serveis de víctimes, justícia restaurativa i probation. Massa sovint pensem en silos i ens hem d'obrir per escoltar i aprendre dels nostres companys. Crec que hi va haver dues qüestions principals durant el taller. Quins eren els reptes principals, però també com a la pràctica podem col·laborar en aquest tema. He preparat aquesta diapositiva potser de manera innecessària perquè Marta i el director general també han enfatitzat de què tracta la directiva. Aquí de forma escrita tenim el resum per part de la pròpia comissió del que tracta la directiva. Perquè ho podeu escriure, crec que les frases són crucials. Les víctimes, m'encanta això, les víctimes són reconegudes, tractades amb respecte i reben la protecció, suport i accés a la justícia. Això no és fàcil. Això requereix tots uns sistemes per replantejar la manera en què s'apropen a les víctimes i com encaixen el que són les vistes de judicis, la recopilació d'elements, pel que és el procés de sentència post-judici, i allà on la informació és vital per a tal que entenguin com es farà el seguiment de la sentència i potser quan un delinqüent doncs torna a la comunitat. No són frases senzilles, però l'objectiu de la directiva és molt alt, és noble, però tampoc és, però no és fàcil. Crec, com ja s'ha dit, que la directiva reforça considerablement els drets de les víctimes i els familiars, perquè evidentment algunes víctimes moren i la família aleshores són victimitzades pel procés. Però els drets a informació, suport i protecció i també procediments en els tribunals. Hi ha disposicions sobre formació i les necessitats d'augmentar la col·laboració i despertar la consciència sobre els drets de les víctimes. Això és la Unió Europea que pren un posicionament molt fort. És un posicionament que durarà. El marc inicial era 2001. Aquesta directiva, la 2012, demana més del sistema. Per últim, hem sentit parlar del termini.
en què es canviaran les legislacions nacionals, però canviar la llei no vol dir res si no es canvia el procés i la mentalitat i els factors del sistema de justícia penal. El novembre del 2015, que són 17 mesos, no, d'aquí, el rellotge està marcant i som responsables d'implementar aquesta feina i suposo que penseu que ja comenceu a notar aquesta caloreta darrere al coll per la pressió. Una altra frase de la comissió que val la pena recordar. Els drets volen estar una realitat que es produeixi a tot arreu dins la Unió Europea. Sincerament, crec que és una aspiració, però és un objectiu important perquè hi ha persones per les quals aquest treball és molt difícil i serà molt nou aquí a Europa. He preparat aquesta diapositiva per intentar donar-vos una idea de què quan portes experts i els fas treballar junts, perquè veieu que es veiem molta gent que parla i molta gent que escriu coses, i hem fet un esdeveniment de tipus World Café, on hi ha taules, la gent col·labora, treballa i va anotant les seves idees sobre el que són les estovalles. Heu de venir a un dels nostres esdeveniments per poder-ho experimentar. Però analitzem el que és la formació sobre l'article 25 de la directiva Comunicació, l'article 3, Justícia restaurativa, l'article 12 i Canvi cultural, l'article 1. Volíem els nostres experts que treballessin sobre aspectes específics de les directives que realment els afectessin a tots en la seva tasca diària. Ja us he dit que es podia escriure sobre les estovalles, oi? Sembla una miqueta així com infantil, però el que ens fa això és donar-li a tothom l'oportunitat de dir o escriure allò que pensa. I podeu veure que després donar-li sentit a tot això va ser una miqueta difícil, però bé, sí, es fa. Què vam trobar pel que fa a la formació? Bé, el primer és que sembla vital per als experts que es desenvolupi el currículum, els materials que siguin utilitzables per tots els països de la Unió Europea. Instituts identifiquin les necessitats dels formadors i el contingut crucial no s'ha de produir, sinó que s'ha d'assegurar, ha de ser comprovada la seva qualitat. Els experts van dir, quan van marxar sobre la formació, que tots els professionals han de preguntar-se qui és la víctima, quins són els efectes, com podem cuidar de les víctimes quan treballes a una presó o en una oficina de probation o un tribunal o un centre juvenil. També volíem fer un compromís a treballar tant amb la víctima com amb el delinqüent. No un només ni l'altre només. Volíem trobar les necessitats de formació, però és molt interessant que aquest grup va dir les conseqüències legals haurien de ser l'últim. El que és personal és el primer. Massa sovint els sentiments i les experiències de les víctimes es passen per alt. Aleshores s'ha de corregir això. Comunicació. Protecció de dades personals és molt difícil en aquest àmbit. Dir per la policia fins i tot molt. Vàrem pensar que era realment important que la comunicació a la víctima sobre la informació, sobre el procés, sobre el que està succeint, que sigui clara, i molt sovint la víctima és l'última persona a la que es parla. També vàrem pensar que hi ha la responsabilitat de comunicar uns missatges específics sobre la justícia restaurativa per tal que tothom pugui trobar el seu lloc millor. No dedicaré massa temps sobre el que la gent va dir que es duria a casa, però el despertar la consciència era molt clar. Quin és un bon punt, de tota manera? Que si podem tenir històries d'èxit en els medis, històries pràctiques sobre què ha passat amb un delinqüent concret o amb una víctima concreta que va seguir un model restauratiu, són molt útils aquestes experiències per canviar el que és la noció que té la gent i també el potencial que pot tenir la justícia restaurativa. Un cop més, no dedicarem massa temps en els següents passos, els podeu veure,
Però hi ha una frase que va anar molt bé en l'esdeveniment, que va ser les tres As. Potser en català no quedarà tan bé traduït, però en anglès va quedar perfecte. Accessibilitat, disponibilitat, availability i autonomia. Pensant sobre com són accessibles els serveis a les víctimes, fins a quin punt són disponibles en diferents llocs durant l'experiència de la víctima, en el tribunal o durant la sentència, i també la importància de l'autonomia de cada víctima, a partir de la qual sorgeix el respecte i el compromís. M'encanten aquestes paraules. I fins i tot el juny passat la gent va veure la urgència de la necessitat d'implementar la directiva ara. Tot això requereix d'un canvi cultural. Què passa en el nostre cap i en el nostre cor? El que passa en el cap no té per què estar en el cor, però podem fixar-nos en els següents passos. Què han dit els experts que es portaven a casa la idea? Que no, que si els hi preocupaven els problemes de les víctimes, que massa sovint els que treballen amb víctimes es sentien marginats, massa sols, i que venir al taller els va fer sentir: ei, som part d'un moviment. I em sembla que una de les coses que ha de fer la plataforma és assegurar-se que el treball en comunitat, en xarxa, sigui continuat. I nosaltres hem de convèncer les agències nacionals de la importància d'aquest treball. En conclusió, col·laborar en diferents professions i diferents països és una de les implicacions més clares d'aquesta directiva. Ens cal alinear la política amb la pràctica, ens cal desenvolupar els millors materials, els materials de les millors pràctiques, i les qüestions culturals sobre les víctimes s'han d'abordar a nivell internacional, nacional i dins de cadascuna de les organitzacions. El meu últim punt és aquest, que la directiva només és el començament. Els problemes i el treball no desapareixeran. Moltes gràcies.